Acte oficial d'homenatge a la figura de Lluís Mirrebollo. Aquest diumenge 18 de desembre del 2016 al camp de futbol d'Esparreguera. Amb la presència de familiars, autoritats locals i representants d'entitats culturals i esportives d'Esparreguera. Lluís Mirrebollo, 35 anys al servei de l'esport esparreguerí i tota una vida de comunicador, periodista i home de ràdio. En aquest sentit acte in memoriam d'aquest entranyable esparreguerí. I els de la gent de patinatge que ens ha acompanyat aquest matí, també demanaríem que baixéssiu per incorporar-vos a... Bé, bon dia, novament a tothom. Hem acabat ja aquestes activitats d'aquesta matinada esportiva que havíem preparat i ara a les 12 del migdia comença aquest acte, l'acte més protocolari, podríem dir, d'aquest dia d'avui. Començarem aquest homenatge a la figura de Lluís Miquel Rebollo. Evidentment, tots coneixeu el Lluís, un referent de la premsa esportiva aquí a la nostra localitat. I per fer aquest acte, aquí dalt, veiem membres de l'organització, membres d'aquesta comissió d'aquest acte d'homenatge. Són moltíssima més gent, però us dirigiran unes paraules l'Alfons Puig, el Joan Paul Udina i el Ramon Marcial com a membres d'aquesta organització, també l'alcalde Eduard Ribas i finalment els familiars de Lluís Miquel Rebollo amb la seva esposa, la Maria Antònia Joan Pere i els seus tres fills. Per tant, vosaltres mateixos, començarà parlant el Joan Paul Udina. Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquest homenatge a Lluís Mirrebollo. Dels que hem organitzat aquest acte, a mi m'ha tocat explicar-vos una miqueta, pels que no el coneixíeu personalment o molt intensament, qui era el Lluís Mi. Ho faré breument. El Lluís Mi va arribar a Catalunya des de Medina del Campo de Valladolid, quan era un nen. De seguida es va integrar a la nostra societat. Ho va fer-ho, entre d'altres maneres, a través de l'esport, començant des del principi jugant una mica a futbol i després a bàsquet, sobretot, que va ser el club dels seus amors. I també se li va despertar, des de jovenet, l'interès pel periodisme. Ho va fer-ho al principi, al final dels anys 70, amb una revista pionera que es deia Cap i Cua, que va ser de les primeres revistes de l'època postfranquista. I posteriorment, a partir de l'any 80, es va incorporar també a la ràdio, primer com a tècnic i després de seguida com a col·laborador del Ventall Esportiu, que va acabar dirigint i que va ser la gran col·laboració que ell ha fet a l'esport esparreguerí. La pancarta posa 35 anys de servei a l'esport. Bàsicament és des que ell va començar amb les seves col·laboracions amb el bàsquet Esparreguera, però bàsicament també amb tota la seva tasca realitzada a través de Ràdio Esparreguera i dels programes esportius. Tots els que participeu avui en aquest homenatge, molts el coneixíeu perquè en alguna ocasió us havia entrevistat segurament pel programa del Ventall Esportiu i sabeu que el seu interès per l'esport esparreguerí era important i era una de les coses que més el movia. Ell va dedicar durant 35 anys molts dels seus caps de setmana a seguir els esports d'Esparreguera i a través de la seva feina va donar a conèixer moltes de les activitats que avui hem pogut veure representades aquí al camp de futbol. Aquest era el Lluís Mi, una persona que es va integrar fantàsticament en aquest país, el sentia com a propi, que va saber fer una feina important també per la ciutat d'Esparreguera a través de la seva col·laboració com a periodista esportiu i que avui els seus amics i coneguts han volgut donar-li un homenatge. Ara els meus companys de comissió us explicaran altres detalls de la festa que hem fet avui. Moltes gràcies.
Hola, bon dia. Reiteraré els agraïments per l'assistència i ho faré curt. Jo ho vaig comentar quan es va fer l'acte de presentació amb els companys del que seria aquesta diada, aquesta jornada, que s'han afartat de sentir-me dir que havia de ser una cosa lúdica esportiva, que és el que ha estat. Molt satisfets d'haver pogut organitzar una jornada que el mateix Lluís Mi hagués dissenyat. Una diada en la que han compartit espai i temps totes les entitats d'esports de la vila d'Esparreguera. L'esport cohesiona la societat, l'esport forma, l'esport aporta valors. I el fet de conèixer-nos tots, compartir espais, descobrir esports que molts no sabíem ni que existien a la vila, conforma aquesta diada en quelcom molt especial. Quelcom que el mateix Lluís Mi hagués dissenyat, com he dit al principi. Per tant, molt contents d'haver-ho pogut fer. Com heu pogut comprovar, hem dividit l'espai del camp de futbol en microparcel·les en les que les diferents entitats heu pogut fer les vostres activitats amb rotació, amb organització i gaudint d'una matinal que finalment ens ha respectat. Una mica freda, però ja toca això el mes de desembre. Per tant, quedant-me amb la convicció de que el Lluís Mi forma part de la comissió perquè la seva visió de l'esport s'ha pogut implementar en el disseny de la jornada, us agraeixo finalment una altra vegada l'assistència, la participació i l'esforç de les entitats, dels directius i dels pares. Moltes gràcies. Bé, doncs a mi dintre de la comissió m'ha tocat el torn d'agraïments. D'entrada donar la benvinguda al nostre alcalde, senyor Eduard Ribas, als regidors i regidores del consistori, a la família, sigueu benvinguts. A totes les entitats, jo sóc el pesat que he estat trucant-vos, que he estat a sobre vostra, però perquè, bueno, em tocava, o sigui, érem una comissió, però el pesat era jo. Gràcies i mil gràcies a les famílies per venir, per passar aquesta matinal al fred. Estic content, estem contents, perquè crec que ha estat un èxit. Ha estat un èxit. Perdó, m'oblidava. Gràcies a cada un dels col·laboradors que heu participat, que ens heu ajudat. És que no em voldria deixar ningú, Ràdio Esparreguera, la penya barcelonista, Cuines TM, que va tenir el gran detall de subministrar-nos aigua per la matinal. A tothom, crec que avui ha estat un dia feliç, perquè el Lluís Mi era un tio que es preocupava per tots nosaltres. S'ocupava de preguntar-nos la nostra disciplina, si què fèiem, quan es jugava, si no li deia s'emprenyava, i jo li deia, bueno, Lluís Mi, és que no m'han recordat de dir-t'ho. Doncs ell s'ocupava que Ràdio Esparreguera et truqués, i Lluís Mi, això és per tu, i espero que sigui un inici d'algú que en un futur ens porti a seguir units totes les entitats del poble. Gràcies a tothom. Ara el nostre batlle, el senyor Eduard Ribas, farà entrega d'una placa commemorativa a la vídua d'en Lluís Mi, l'Antònia. Farà entrega d'aquesta placa. I el Joan Udina entrega un ram també a la família en nom de tots els participants. Vull agrair a tothom el vostre afecte i moltes gràcies a tothom per haver vingut. Bé, bon dia. Per cloure l'acte d'avui, primer toca agrair a la comissió que ha organitzat durant unes setmanes, doncs, que tot avui ens puguem reunir. S'ha de dir que s'ha fet en molt poc temps i s'ha fet amb una professionalitat increïble. Per tant, agraïts sobretot als representants de la comissió i a totes les entitats, doncs, que són totes les de la vila, que avui heu volgut participar. El Ramon no ha comentat una cosa molt important, que quan comences un projecte d'aquest tipus, pensant que després m'hi referiré a la figura que representava el Lluís Mi a la vila, doncs tens unes expectatives pensant, doncs, que potser no tothom s'hi suma, a veure quanta gent podem tenir, però el Ramon parlava d'èxit, ha sigut un gran èxit el fet que totes les entitats esportives del poble
avui haguem participat en aquesta matinal i esperem, i això ja s'haurà de parlar, si això pot suposar un punt d'inici de millorar la relació d'entitats a la vila. Com a mínim, des de la perspectiva pública, se'ns posa deures. L'important d'avui, però, jo crec que és reivindicar la figura pública que va suposar el Luismi. El Joan Paul, que eren molt, molt amics, s'hi ha referit sobretot més des de la vessant personal, des de l'Ajuntament. Jo crec que el que hem de reivindicar és una persona que va estar implicada, molt implicada a la vila, col·laborador i tècnic a Ràdio Esparreguera, jugador d'esport també del bàsquet, però sobretot era una persona que unia, que generava cohesió al poble. El dia que vam parlar amb la premsa per convocar i per explicar l'acte que avui organitzàvem, jo justament m'hi referia en aquests valors, que anem, sembla ser, aparentment, que anem un món que cada vegada és més individualitzat, que ens preocupem cada vegada més pel que és simplement nostre a títol personal. El Luismi era tot el contrari. En el que jo he conegut del Luismi més públic, però a través del David Oriol, que vam estudiar junts molts anys a l'escola Montserrat, doncs he pogut veure això també com a company d'escola. I per tant, jo crec que anem a un món en què ens fan falta més Luismis. Ens fan falta més Luismis, gent que ens uneixi com a vila, com a poble, en l'esport. I per tant, jo crec que avui ens hem de quedar amb aquest record del Luismi i aquests valors que hem de reivindicar per un poble millor, perquè el Luismi va treballar i va col·laborar per fer un poble molt millor. I per tant, amb aquest record, us desitjo un bon dia a tothom. Gràcies. Ara, abans de concloure l'acte, si us sembla, fem la foto de família. Anem aquí darrere els esportistes, la gent que s'ha volgut acostar, que tenim per aquí els laterals, si de cas. Us acosteu una miqueta més perquè la càmera ens agafi a tots i totes. I la canalla que tenim per aquí al camp de futbol també que s'acosti. I farem la foto de família per concloure aquest acte d'homenatge. Vine cap allà! Esta para quedar junta. Ah, no.